Gavà disposa des d'aquesta setmana d'un servei de punt de trobada per a situacions familiars conflictives, un espai destinat a prevenir la problemàtica que sorgeix en el compliment del règim de visites establert en casos de violència masclista, divorcis i separacions, així com les visites amb les famílies biològiques dels menors tutelats. Que és un servei temporal, és un màxim d'utilització del servei per part de les persones usuàries de 6 mesos, de cara que no es cronifiqui. Evidentment hi ha un seguiment professional que va revisant els casos, però es tracta precisament de superar aquesta situació de conflicte, no que el conflicte es vagi cronificant. El nou servei ha estat possible gràcies al Departament d'Acció Social i Ciutadania de la Generalitat i a la col·laboració dels ajuntaments de Gavà, Castelldefels i Viladecans. Agrair al municipi de Gavà que hagi estat el primer en cedir aquest espai i fer aquest projecte conjunt, perquè els nostres ciutadans i les nostres ciutadanes moltes vegades no distingeixen de municipis, i serveis com aquest pensem que la bona línia de treball és fer-los de manera comuna. L'equipament compta amb 4 espais per a les trobades entre familiars i despatxos per a l'equip professional, format per 2 psicòlogues i 3 educadores socials. Durant temps, hem vingut desenvolupant aquest servei, però ara amb aquestes instal·lacions i sobretot amb el conjunt de professionals que la presten és de molta qualitat aquesta ajuda que podem fer a les famílies i sobretot als infants que estan passant en aquesta situació. Actualment existeixen 20 punts de trobada a tota Catalunya.